avui la Clara Mas de la Comissió Escallot, que és l'entitat que organitza el cicle de música d'estautors. Bona nit, Clara. Bona nit. Bé, bueno, primer de tot, moltes gràcies per ser aquí. De no, res, mira. I, bé, bueno, de fet, no sé si hi, ha, hi queda algun car deuen que no sap que aquest divendres comença la dotzena edició del cicle de música nostra, el Tastautors, però per si cas us ho recordem. I abans de tot, Clara, ens podries revelar quins són els noms que podrem veure dins d'aquest cicle? Sí, i tant. Mira, aquest any el, el cicle té tres dies. Els dos primers els fem a la Sala Sarau i el tercer al, al CQK. El primer dia ve l'Alide Sants i Bercel. I el segon dia ve a um, Setembre, que és una formació d'aquí de, de Granollers i Ovidi al CUP. I el tercer dia venen en Marc Parrot i en David Caravent sí, com a noms. <laughs> a, a la presentació vermut que vau fer fa uns mesos, deies que la, la l'Ide Sans era un dels, dels noms potser que sorprendrien més, que seria una mica de sor, sorprenents. Per, en quin sentit ho deies, això? Què, què té d'especial? Bé, la, de fet, nosaltres quan... Quan, quan seleccionem tenim diversos criteris i la Lidia en aquest cas és una persona que, que és una noia molt jove, en el, vull dir, té 22-23 anys, que és de la Vall d'Aran, que és un lloc on, on, on poques vegades, ens arriba, la, ens arriba música i tampoc han format cantautor i diguéssim que té molts elements que, que la fan especial i a part que té una música molt potent i jo penso que, que és una d'aquelles propostes que el restautor sempre intentem tenir que, que sorprèn, que dius, hosti, aquesta persona no la coneixia però surto d'aquí i, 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 la seguiré perquè, perquè és interessant. Perquè una mica vosaltres com us plantegeu aquesta selecció, com feu aquesta tria, aquestes propostes? Mira, nosaltres fa 12 anys que, que fem el test d'autors i va començar com, com una mena... El primer cicle, diguéssim, era d'homenatge a Ovidi Montlló i a partir d'aquí es va agafar la figura del, del cantautor, al principi més cantautor protesta, per, per seguir tirant endavant. Hi ha molts criteris que, que valorem, valorem el territori, que intentem que hi hagi una mica de representació de, de tots els països catalans, també valorem el tema que hi hagi diversitat de, de formats i diversitat, bueno, que hi hagi homes i que hi hagi dones. I una mica també, eh, també valorem que siguin coses que, que ens motivin. L'organització és molt heterogènia, som, som 15 persones decidint i llavors cadascú diguéssim que porta també els seus gustos musicals i amb això ajudem una mica a, a fer la tria. Aquest any anem de, de la Vall d'Aran amb la Lidea, a Bercel, que és del Coi, i toquem una mica allò arreu. I quins es... també hi ha diversitat d'estils, no? Quins són sí. aquests estils que, que es podran veure? Aquest any hi ha uh, el tema més cantautor, que seria això, l'Alibé, uh, Bercel també té un format més de cantautor protesta, hi ha els d'Ovidi, el cop que fan és un homenatge a l'Ovidi, evidentment, I, el... i llavors hi ha les formacions que són més pop, diguéssim, tenen un registre més més dels grups d'aquests que ara estan en auge, diguéssim. Sí, suposo que et refereixes una mica al, al cantant dels Mishima. Exacte. Que... <laughs> Bé, I que també gent que té una trajectòria consolidada, perquè Marc Parrot, que pot ser pop o mm. més rock, tam... vull dir, és una persona que, que el podem incloure i que, té una, que fa 10 anys, 15, o, o més, que, que és als escenaris, que també és interessant de veure l'evolució en aquest sentit. Perquè no sé si una mica ja podeu saber com serà l'assistència no sé si ja podeu calcular quantes entrades s'han venut o, per, o potser per la pàgina del Facebook, sabeu quantes persones assistiran. Nosaltres, clar, intentem, cada, cada dia intentem portar un grup que sigui més conegut, que ens pugui fer de potser de reclam de gent, i un grup més, més novell o que, que no té tanta trajectòria, diguéssim, també per, per fer aquest doble vessant de dir gent, això que et deia, de gent que potser ve a veure Bercel, i que no vindria per la Lidé sola, però que coneixerà la Lidé i s'endurà un, un bon record a casa. Clar, números. Nosaltres, normalment, la nostra, a la Sarau, la nostra assistència és entre 100 i 150 persones. Això varia de... Depèn del grup, és evident. I clar, per exemple, en els casos del centre cultural, que normalment llavors portem noms que, que sonen més, podem posar-hi 400, 500 persones. En David Caravent és una persona que amb un projecte en solitari no ha rodat gaire, per tant, és probable que, que mogui gent a, a venir, en aquest sentit. Perquè i abans d'aquesta visió que comença aquest cap de setmana, feu el que, el que s'anomena LOft tastautors. Explique'ns mm. Explica'ns una mica també en, en què consisteix, per què feu aquesta prèvia. Bé, l'off és una manera de fer de, diguéssim, d'allargar el cicle, però d'un for, format diferent i, i quan, quan de fet teníem el tarambant al costat de la, de la sala Sarau, vam començar fent-lo allà els dijous de, com, com a prèvia i portàvem grups que potser també això, sobretot cantautors o gent que estava començant i era una bona manera d'amenitzar la vetllada prèvia. Ara l'off ha anat seguint i com que anava molt lligat també al, el, el, Tarambana, que també col·labora amb nosaltres i que també forma part d'aquest engranatge, doncs l'hem traslladat allà i, i llavors això, una mica amb l'Andreu i tot, se seleccionen propostes i, i s'ofereixen a... Això, també coses ben diferents. Perquè, a més a més de Loft, els tautors també veu fer un taller per compondre, per compondre cançons. No sé com va anar i no sé si realment... De fet, crec que no s'ha fet encara. Ah, no s'ha fet? Pot ser? Jo diria que és el, el 23 de gener. Ah, vale. Llavors llavors, no, ho sabem, però però sí, era una, a vegades ens sobretot aquestes propostes són propostes que ens venen de fora, gent que que ens ofereix perquè en altres edicions havíem ben un tall, va venir en Mino a fer improvisació amb amb plats i tal, hem fet espectacles infantils. Moltes vegades són propostes que veiem durant l'any i que que ens serveixen com a complement del tast per també ampliar públic o per per oferir coses això, pues, a nens a i també ens agrada complementar amb aquests, amb aquests punts diferents, però que també tenen relació amb la música i amb la música que es fa aquí a, al país, diguéssim. Perquè real, realment tu creus que es pot ensenyar a compondre cançons o és una cosa que es neix amb aquesta veritat? Clar, habilitat. jo això, la veritat, jo ho veig complicat. Però, bueno, això haurem d'esperar a veure, a veure el taller i a veure què, què ens ofereix, perquè no... <laughs> I ja per últim, per acabar... A nivell, a nivell organitzatiu, quina salut té el, el testautor? Per quants anys més es preveu que podrem gaudir de... de Mira, cicle el, això... De ui! Això és una... Nosaltres cada any, quan arriba el setembre, que ens hi posem, que ja tenim un mail, allò que tothom va enviant en propostes i tenim una llista llarga, o sigui, sempre és... No, aquest any no, no ho farem, perquè no sé què... I arriba el febrer, quan acabes el cicle, que, que has vist que has sortit bé, que ha tirat endavant, i és... Vinga, va, un cop més. Anem, anem, una mica, això, com, com, com l'època de, de Guardiola, que anava any rere any, doncs nosaltres també. Les, sí que és veritat que aquest any, per exemple, comptarem amb, amb la col·laboració d'Òmnium, que això ens ajuda molt perquè vol dir mans, vol dir caps, vol dir gent que s'implica en el projecte i que això també ens pot ajudar que el testautors tingui vida durant uns quants més. Allò, a veure si arribem als 15, ara estem als 12, almenys, com a mínim arribar als 15. Doncs sí, bueno, esperem que sigui així, Clara. I deixem aquí en aquesta entrevista. Molt, moltíssimes gràcies per venir. Molta Nosaltres. sort aquest cap de setmana i el, i el següent. I tant, us esperem allà.